Vaig fer el curs de directora una mica per necessitat, volia reobrir l'esplai del meu barri i bueno, va ser una idea que se'm va ocorrir, vam parlar amb el mossèn, vam parlar amb la Maria València, que era la presidenta del MECEC llavors, i ho vaig fer, i ho vaig intentar, i vaig reobrir l'esplai Sant Paulí. Jo estava treballant al centre obert de Bernabites, que és Sant Adrià del Besòs, i és un dels pocs centres oberts que pertany al MECEC, i per tant podia, tot i no ser d'esplai, podia fer el curs a la RUCA, i com a la monitora no el vaig poder fer perquè no era nena d'esplai i no vaig estar a l'esplai, em va fer molta il·lusió fer de directora a la RUCA, i ho vaig fer i va ser una de les millors decisions que vaig prendre. Doncs, primer de tot per poder reobrir l'esplai del meu barri, que estava tancat, i ara fa 8 anys d'això i continua obert, i per fi he passat el testigo a un altre director i encara segueix obert, per tant m'ha servit de molt en quan he pogut fer una mica d'història al meu barri i a més doncs, que tinc una titulació més que sempre va bé.